Sí, jo vaig néixer a Sau. Allà en una casa de Sau. Em deien a Cal Moliner. Una casa. Allà al poble, com que el poble no era gaire gros, hi havia molt pocs habitants. Però bueno, sí, però a l'església sí que hi era, i a la rectoria. De pagès hi havia moltes cases de Sau, però el poble eren 10-12 cases entre tots. Mentre era jove jo no havia pas pensat mai en això, però com que la que em vaig jubilar o mica abans vaig començar a fer aquestes coses i m'hi he anat entretenguent. Perquè abans jo havia anat amb matxos per aquell Déu de món i només pensava treballar, pensava pas en res més. En Jaume coneix bé els boscos de les Guilleries i ha treballat una colla d'anys. I sol anar sovint. A buscar grups o algun feix d'encenalls. D'eines porta la destral de martellina i el podall. Avui l'acompanyem al Gord de Llitons a tallar un parell de feixos de brucs per fer escombres. Ja n'hem fet un feix. Treien fusta, treien de tot. Havíem tret carbó, carbonet, soques i fusta, hasta rodells, havíem tret. I quan una casa es mudaven, també anàvem a treure els mobles d'una casa. Havia portat hasta rodes de les carretes i tot això, havíem tret d'aquell de les Guilleries. Quan marxàvem a Masover, tenia a treure les coses com podia. Pairons sí que m'havia fet molt per quan recollim el menjar del bestiar, perquè la casa que estava, quan vaig marxar de Sau, que m'estava a Vilanova, es collia molt menjar i feien pairons i feien coses, però el segar i això només ho feia un cop l'any i encara només algun diumenge. Per poder lligar els feixos de brucs, fa un parell de bancells de ginesta. Podem fer el feix.
quedarà gaire estret, això tampoc. Ja en tenim un. Ja els tenim. Com que ho faig per passar el temps i perquè m'agrada, tant me fot fer una cosa com l'altra d'això. Dies després, anem a fer les escombres al taller de casa seva. Fem el fix per triar les escombres. Per fer les escombres. Netejar-les una mica, perquè si no les netegem, no hi ha un pas bé, perquè per fer el mànec han de ser llargs i perquè surti l'escombra rodona, el més curt, llavors queda el mànec més gruixut de baix. Aquí muntarem l'escombra, posem primerament els petits. Ara ja la podem començar de lligar. L'embastarem una mica perquè no se'ns esbulli. L'embastem aquí perquè no ens corri. I li donem voltes. I anem fent lligades. Anem fent lligades. El mànec ja el tenim lligat.
que quedi una mica més polida. I farem una altra lligada. I així és estar quieta i no costa res. Aquí em sembla que el tinc i el tallem amb el xaval. Ara es posem un feix i en farem un feix de 6. Ara ja en tenim forces de fetes. Fent un feix així, ja les tenim a punt per vendre. Unes compres de cabeçuda. Ja les trigarem també una mica. Llavors també les farem i les lligarem, però aquestes les lligarem amb un cordell, no les lligarem amb filferro. Això, les combres aquestes són més de bon fer, no pas aquelles, perquè és molt més fi això. Les feien més servir pels graners, perquè són molt fines i no rasquen tant i repleguen més el blat. Tindrem els llargs, tot bol. Perquè això amb el filferro es trenquen, com que no són tan fortes com el bruc, llavors queden segades. Però el sistema és el mateix. Una cosa, que amb el filferro es donen dues voltes i amb el cordill se n'hi donem tres. Com l'altre la tigirem una mica, eh? No costa gaire, però aquestes... Ja la tenim tallada. Avui en Jaume ens ha ensenyat a fer escombres de brucs i de cabeçudes. Són eines que es fan servir a les feines de pagesos i bosquerols.